Vale. Vamos a ver si todo funciona, gente. Si todo funciona. Vamos a hacer un castellano, no. Tienen que hacer un catalán. Un momento. Es que no sé si funciona ya o no funciona. Un segundo. En teoría debería funcionar. En teoría. Perfecte. Hola, bona gent, sóc en Reixi, que estem aquí en un nou directe per al nostre canal de Twitch. Estem en un nou directe del Final Fantasy VIII Remastered. Fa molts dies que no hem fet res. Tampoc recordo ben bé què estàvem fent, vale? Estem en el centre de Lunati Pandora, però estàvem amb l'idea, el Gel i la Kistis, i no me'n recordo què havíem de fer, vale? O sigui que... Anem guai, anem guai. Un segon, de totes maneres, deixeu-me posar això una mica més maco. No sabré, no sabré si... Un segon. 28, així. Així. Ara es veurà millor. Doncs no sé si... Avui sí podré escoltar notificacions i tal, perquè les Streamlabs no detectava els drivers de la targeta gràfica, una història molt estranya, vale? I ho estic gravant directament, ho estic emetent directament des de l'OBS Studio, que normalment ho tinc preparat sempre pel tema del YouTube, vale? Per tant, avui estem així una mica d'aquella manera, que veurem si ens en sortim o no, i a veure què passa. Deixeu-me de totes maneres posar un directe en el portàtil per veure si funciona, perquè no n'estic segur. És una putada, però no n'estic segur si funciona o no funciona. Crec que sí. Vale? I per tant, doncs, continuem a partir d'aquí. Ara sí. Vale, estàvem aquí amb la idea de Zeal i Kistis. Deixeu-me un segon. Repassar. Veure on estàvem, eh? Perquè és que no me'n recordo de res. No me'n recordo de res. Sóc un puto cas, o sigui, faig els directes i no me'ls preparo gens. I no me'n recordo on passàvem. Estàvem al Lunàtic Pandora. Estar, vale? Anem en gel. Posarem... Posarem per 3, vale? Allò... Té un molt vol, eh? Anem en gel. Hòstia, hem començat bé. Tot al revés, m'ha sortit un bobo just a l'inici. Una cosa que no volia fer. Penseu que això tenim una opció de quin punt de fer. Vale. Estem gastant una de bobos, però igualment no ens el gastarem. Bastó,
passat... Com a mínim que podem sortir gent d'aquí, eh? És que ara abans que anem aquí amb el joc. No podria fer això, però... No sé si pillen aquesta partida. Diablo, Alejandro. Vale, Diablo y Alejandro. A ver, ¿qué te da la idea? Ahora nos falta... un Colinio. Nos falta un Colinio. Y un Hierba de Eco. Vale, ya está a tope. Ara ens falta una poció. Vale, perfecte. I ara era Alejandro i Diablo, crec. Adiestrat. Vale. Sacrifici. Mitat de... Mitat de magias d'estado. Vint del jefe més 30%, d'un moment no. Creem aquest. Vale. I després Alejandro. Aquest. Alejandro, adiestrar. Vale. A ver, médico, aumento doble los efectos de los brebajes. Vale, això és per les pocions. Vale, defensa elemental per 4. Això és molt important, eh? És molt important. Perfecte. A veure si té algun minimapa. Així. Hem de tornar a estar. O sigui, hem de caminar un bon tros, eh? Perfecto.
Vale. I l'Ifri pot ser que ja no tinguem cap més habilitat per aprendre. Ah, però sí. Vale, curacions. Vale. Vale, anem a mirar aquest també. Aquest sí que pot ser màgies. Convertir cartes. Vale. Requerem aquesta, de moment, doncs, que prengui les màgies de... màgies més. Vale. Vale. Ya que está. Vale, perfecto. Anem a tota pastilla. Anem al centro comercial primer. A ver si tenim alguna cosa per millorar les armes. Vale. Tenim un. Cura de Juno. Mira, anem a mirar la botiga de Cloud. Punxeguda. Tentacle de Molvol, en tenim dos. Podria faltar una ungla punxeguda. Deixa'm mirar a veure on s'aconsegueix. A veure si... a veure si ho trobem. Però aquesta no ens faria falta.
Hauríem d'anar a la zona del desert. Però no, són unes punxegudes. Per l'Airgate ens falta pell de drac i pedra de vigor. Complicat, eh? Vale. Anella de mitra. Aquesta sí que la podem pillar ja. Això ens farà falta, la manella de mitra. Sal de poder. Deixa'm mirar un moment. Que així ja pillo coses per les armes bones. Bueno, més que res. Tot. Falta l'aquesta, expedient. Vale. Igual, anem així en directe. Vale, anem mirant. Ep! Una pas més. Vale. Investigació del professor Odin. Anem per aquí. Està de molt bon humor. Em fa molt que no ho veig així. Deixa'm passar. Professor Odin, el lunàtic Pandora... Ara? Per què? Qui ho fa anar? L'extreta galbaida del mar. Tenim que alertar la ciutat.
està clar, l'objectiu no és la ciutat. Estàs segur? Espero que tinguis raó. Però Tears Point... Tears Point... Nosaltres una altra vegada? Tot això és molt emocionant. Què té d'emocionant? Que vinguin els de Galvadia? Feia molt que no veia el lunàtic Pandora. Aquest lunàtic, com es digui, és aquella cosa tan gran. Què dimonis és? Què és el que està passant? Vols que t'expliqui mi història? La meva història, per mi, encantat. Quan vam descobrir el lunàtic Pandora, vaig estar estudiant una temporada. Em vaig encarregar del manteniment. Ui, quina pallissa. Vaig començar a investigar. Tot això no ve a compte. Què voleu? Què dimonis està passant? Què és el que venia a passar? Paciència, paciència, noiet. Això és el que ara anem a explicar-vos. No tinc temps, no tinc temps. S'acosta l'enemic. Tenim que fer alguna cosa. Digue'ns què podem fer. Que no t'enrotllis. Que no m'enrotlli? Segur? Llàstima. Això pot ser molt perillós. Voleu pujar una tipa d'Andorra i parar-lo? Si és així, mireu. Aquest és el mapa de la regió d'Star. Aquesta és l'ubicació actual del planeta Pandora. Venim? Doncs als càlculs de la trajectòria, no hi ha dubte que travessarà la ciutat. Aquest és el mapa de la zona urbana. La ciutat té una ronda interior, dues rondes interiors, una ronda exterior, dues rondes interiors i dos eixos que van de la residència presidencial a l'exterior de la ciutat. Es preveu que el Lunàtic Pandora passarà a prop d'aquest centre d'investigació i es dirigirà cap al centre comercial. S'estima que tardarà uns 20 minuts a travessar tota la ciutat. Dins de la ciutat és possible pujar el Lunàtic Pandora en els tres punts següents. El primer punt de contacte és al centre de la ciutat. Després d'entrar a la ciutat, el Lunàtic Pandora tardarà entre 5 i 8 minuts a arribar fins aquí. És a dir, passarà per aquest punt quan quedin entre 12 i 15 minuts. Encara no s'ha pogut identificar el segon punt de contacte, però es creu que estarà a prop del creuament a desnivell. Després d'entrar a la ciutat, el Lunàtic Pandora tardarà entre 10 i 15 minuts a arribar fins aquí. És a dir, passarà per aquest punt quan quedin de 5 a 10 minuts. El tercer punt de contacte està al nord del centre comercial. Després d'entrar a la ciutat, el Lunàtic Pandora tardarà 17 minuts a arribar fins aquí. És a dir, passarà per aquest punt quan quedin de 0 a 3 minuts. Aquesta és tota la informació que disposem. Bones, Nadirkat. Sí, joder. Has aconseguit també el canvi de cartes. De pagar bona viciada a les cartes. Bueno, jo les cartes no he tocat res. Vaig perdre al principi unes quantes i vaig dir fora. Sí, veurem a veure què. Potser em passava el passem amb les armes que tingui a prendre pel sac. Però, joder. Ara ja ho sabeu, tu heu pres nota. Quan sortiu a fora, podeu mirar-lo prement I. Però el problema... Ràpid, tenim que anar-nos-en. Però si us vull explicar-vos més coses... Oi, com s'enrotlla el professor Odin, eh? El problema no és Galvadia. Què voleu? El Lunàtic Pandora. Ara sí, puc enrotllar-me. Sabíeu que cada X anys cauen monstres de la Lluna? No ho sabíeu? El Pandora afecta la Lluna. Aquest és el problema, no Galvadia. Tears Point i Lunàtic Pandora junts tindran un efecte tremendo. Què voleu? Punt de contacte 1. De 12 a 15 minuts.
Baixem. No entes res. Bé, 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 bé. Vale. Sembla que ha arribat. Fins on ha arribat? És allò? El primer punt no me'n recordo on ha dit, eh? Hòstia, quan ha dit el primer... Hòstia, no me'n recordo dels moments que ha dit. Putada, no me'n recordo dels moments que ha dit. Hòstia. Quins collons, he llegit el text i no me'n recordo. Bé, la puta mare. Oh, sóc un puto cas, hòstia. Espera un moment. Ai, Déu meu, és que no em recordo els punts que ha dit d'accés. Joder, té collons, eh? Era un segon, eh? Més cap aquí, sisplau, que em canses les cames. Quina putada. És que em semblava que era el centre comercial. Que no me'n recordo els punts que ha dit. Quins collons, eh? Tinc la memòria de peix. És un laberint, sí, sí. És que no me'n recordo els punts que ha dit d'accés, hòstia. Un m'ha semblat que era el centre comercial, però no sé si era el primer o el segon. Ara tinc també la TV3 més d'aquí, eh? Joder! No me'n recordo, eh? El primer punt. Vale, sembla que ha anat bé. Vale. Vale, podem arribar-hi, eh? Podem arribar-hi. El que passa que... Home, el velocitat per 3 ens permet accelerar una mica. Hem anat bé, hem anat bé. Però t'he de mirar a través d'aquí, eh? També. Si no, no me'n recordo. És que no me'n recordo els punts que ha dit, eh? Vale, bé. Per aquí. Si volem anar al primer punt d'accés, hem d'anar per aquí. Fugim. No ens serveix de res aquí ara a lluitar. Prefereixo arribar ràpid a... Era per aquí... Per aquí... Vale, per aquí... Una carretera bastant llarga, hem d'arribar... I em sembla que... Aquí... Pensava que hem d'estar per aquí. Vale, ara podem lluitar una mica. Si volem. Hem arribat amb temps. El primer punt és aquí. Segons aquí, eh? Ara és perdre... Ara és poder... Perdre aquí una mica de temps, si es vol. Combatent una mica, això sí.
Més que res per pujar a nivells i tal. Com s'ha de per 3, això ara va ser saco aquí. Però això hem d'estar aquí ara. Vale, entre 15 i 12 hem d'estar aquí. Si sí, tens 3 de sobres, de sobre tens tot. Vale, ens imagines. Ai, Grintus, que em canses, guapo. Vale, bé. Ai, hòstia. Que em canses, ai, em canses les cames, bitxo. És un pesat, és un pesat. Bueno. Què has dit, què? Hòstia, estava allò en plan... A veure, a veure, a veure. Enllaços. Automàtic. Vale. Automàtic. Auto... Força, vale. Doncs té intents de... Té intents de combatre, encara. Té intents de combatre, tampoc ens podem passar gaire. Que no sigui que se'ns compliqui el tema per entrar a una tipa Pandora. Vale, vale, bé. No té de l'ona. Tampoc, ja us dic, tampoc ens podem passar. 16-34. Té intents d'un altre combat i tot. Un cop estiguem els 15 minuts, ja provarem d'entrar i fora. Vale. Doncs hi ha coses que no... Jo, per exemple, no m'havien recordat i m'he que ho he llegit pel moment, eh? Però estic un nombre de peix, també. Clar, no són peixos, m'estranya. I ara porto tants RPGs a sobre, ara, junts, que després em perdo. Vale, vale. Tenim temps per un altre combat. I només. Vale. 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 Hostia. Concentración. Metralladoras. Vale, perfecte. Mira, ja ha d'estar per aquí, una altra Pandora. Infinit. Quina passada, eh? Per això ens ha dit que no sé què. Hòstia! Ara sí, hem de passar això ràpid, eh? Vale, perfecte. Ah, perquè tenim una part 3 i se m'ha saltat el temps ràpid a sobre. Ara, som-hi! Vale. Estem dins d'una tipa Pandora. Per què l'aquestes no pot tenir... Per què l'aquesta no podria prendre Meteo? Que el té un màxim, ja. Meteo... 6? Com és que no el podria pillar? Vale, aquí en compte, ja que ens trobem, eh? Com una tipa Pandora.
més? Era l'1? Ja hem fotut per l'1 i no en tinc ni idea si tenim d'anar per aquí. Vale. Vaja, Sanctus. Que raro que la Quistis surti deshabilitada per fer el tema de l'extracció, eh? Nen, és que... Això ho havíem fet amb el Laguna. Què és això? Un soni del Laguna ho havíem fet. Tot això el Nati Pandora. A l'interior. Metralla. Vale, perfecte. Guai, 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 guai. Sí, el que passa és que jo, per exemple, vaig un fermet. Això, això que has dit. Ai, és veritat que tenim el trindu de l'Ifrit. I mira, si per exemple mires les màgies que tenim enllaçades... Bueno, espera't. Per exemple, aquí a la vida no sé per què se'ns ha posat això. És que, mira, mira la Yellow més, el que ens ha donat, eh? Per exemple, amb la... La Zero més... Amb la idea no ho tenim, però amb els altres que ho tenim a tope, em sembla. O com a mínim ho teníem amb uns. Això sí que ho recordo, que ho tenia ficat amb uns. Que no fos l'altre grup, el de... Pasqual i tal. Ah, no tinc prou màgies cura més. Que curiós. I la Quistis. Tenim l'altre també. Ah, però jo estic amb els altres. Vale. Si ho tenim les altres... Si fem l'1 de les màgies, ara. Les qual... Si tenia 99 cures més? Com és que no em surt res ara aquí? Jo vaig fer cures més per tenir el màxim. Ja per allà no surten les cures més? Ah, que estic quedat flipat, eh? No entenc si tenia les màgies a tope. La de cura més segur que la tenia a tope. Estàs dient? Ara he quedat molt parat, eh? No tinc cap màgia? Això ho tenia a tope. Hòstia puta, però no ho entenc, si tenia les màgies passades. Ai, no havia passat màgies ni res. I tenia... Ho miraré inclús en l'anterior directe, eh. Perquè ho tenia guai, si tenia 100 cures més. Si vaig fer un fermeig de... amb una batalla d'aquestes amb Unipladios. Vaig fer un fermeig de... No sé. Bueno, mira. Això queda bugue, tu. Vaig fer un fermeig d'Unipladios, perquè els Unipladios són bitxos que no els maten gaire. Em vaig dedicar un bon rato a fer el tema de les cures més i tal. I em semblava que tenia 100. I ara he quedat molt parat, eh? No m'ho esperava.
veure. Jo a base. Fem el justiciero. A mi que molt, molt, molt flipat, eh? A veure si trobem una batalla que sigui fàcil i podem... Vale, mirem a veure què tenen. Cura més més, per exemple aquest, que és un bon tio per pillar cures més més. Hem d'estar guai. Mira, aquest és un bon paio per les cures més més. No queda espacio. Vale. Bueno, aquí ens podem anar forrant, però aquest és molt fàcil de matar. El que em feia més és que has de ser seleccionant cada vegada el tema aquest, però bueno. Has d'anar triant amb el menú i tal. Sí, segurament és que tenia tenir 100. Ai, hòstia, l'he matat. Tenia tenir 100, eh? Amb l'Aquistis ho he de mirar. Hòstia, és que és molt curiós, eh? Mira quant tinc. 68 ja. Vale. 44. I jo la més més. Ah, no tinc més puesto. Tinc totes les pàgines plenes. Vale, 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 vale. Deixem aquestes. Posem la meteo per aquí. Vale, el tema... No, no, tenia totes les pàgines plenes, es veu. Ja dic, se m'ha fet que tingués més cures més més, eh? Bueno, podem fer el permeig aquí un moment, eh? Vale. Ataca el primer. Vale, extracció. Vale, perfecte. Vale, perfecte. No queda espacio. Vale, amb l'idea ja ho tenim al tope. Vale.
és una putada. Si fos un el primer, li vas molt ràpid. Bueno, va. Al final veig que la meva solució, abans que fes segons què, és fotre-li a l'Erea, que sigui la capaça d'extracció, i ale. Vale, vale. Okay. Tenim 100 cures més, vale. Vale. Gràcies. Auto. Vale. Bé, se'm posa la... Una més més. Vale. Ja se'm posava 78. Posem posar el zombi. O electro. Ah, perquè tenim evasions. Vale, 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 vale. Però és que es ve, que es ve, la zombi et va bé, eh? Piro més. Artema, 78. Piro més més. Sí, és bo. Aquí podem posar bio. Sento, seria elements de llum, bio, veneno, aqua... Vale. Sí, no, i tant, i tant. A veure, és que al final, aquí el formatge pur, al final és el tema de màgies. Que després ja queda tot guai. Bueno, ara haurem de buscar un enemic que sigui normal, d'aquest de Galvadi, un soldat de Galvadi normal, i tornar a fer fermet. Hòstia! Gran, gran Odin. Ah, aquí el gran avantatge que hi ha, és que com que pots ficar la velocitat per 3, ara vas a saco amb el tema aquest. I clar, ara passa un bon moment, un de les màgies. Això és que quiero, joder. Cabron l'Odin, eh? Ara té ganes de gresca, eh? Amb el perit. T'has dit tot el rato. Hòstia, és veritat que tenim de canviar les dues jefes. A veure, l'Ifrit teníem... Bueno, ja és l'última. No me'n recordo quin més. La de la seva ho teníem tot. Hermanos. 8 més 80%. Diablo. Tengo més 40. 100 més 40. Vale. Vale, ja tenim en marxa. Vale. Crem les... més 40%. Leolo. Va, a veure això. Cerbero.
Hòstia, aquesta l'hem de portar, eh? Aquesta dos vagis per una. L'hem de portar. Ja veus, és super troll, eh? El mal parit de l'Odin. Super troll. Vale, tendes a pedido. Vale. Aquesta també és molt bona. Vital Andar. Però bé, de moment, les tendes a pedido ens falten 9, ja ho tindrem. Veig, surt una tona de Galvania Sol. Vale, bé. Ah, sí, doncs ja ho dic, ha sigut supercuriós. És que si mireu, he preferit inclús fer això amb la idea, això que dèiem, perquè així, amb la idea, extraxo els 9 màgics de cop sempre. O sigui, no m'ho vegi quan de fer això amb la idea. Que és brutal, eh? Vale. És que és brutal, truc cada vegada nou. És que és increïble. Vale. Quan tinguem el 100 del... Vale. Aquest és com si fos el nostre camp de cultiu de màgia, eh? Mira, mira, ho tenim al màxim. Vale, venga, fuera. Vaig a vindre, ja, ja, ja. Però és que aquí la idea, per exemple, ens ha anat de puta mare, perquè ara, tot això, aquest cura més més, ara passarem a les quals... Tinc coses d'aquí que no... Les cures de moment... De moment deixo les cures normals... De moment ho deixo... És que tinc un merder, eh? Teniu un merder? Vale. A veure, quedo el bàsic. A veure, cap un. Aquí, a veure què ens trobem. Cas, un déu. Què dimonis és això? Tens per pensar en l'atac? Ah, no em puc moure'm! Aaaaah! Avall!
Quina ràbia. Anem a deixar-los marxar així sense més. Moment, deixo tot l'equipat, per si acaso. Les importants ja me les he tret de sobre i ja està. Vaja. Què passa, Titi? Té molt gatet aquí, que és el handicap, eh? Suposo que és el moment de... Suposo que de moment el millor és deixar-ho. La llàgrima de la lluna. Tornem. Vale. S'acosten unes capses, les recollim. Com no les anem a recollir? Tens raó. És bé que això no ens causi problemes. Cridem els soldats. Un moment Stine em diu que no farà falta. Llavors millor que no els... Llavors millor que els cridem. Aquesta recuperació de capses inicia l'operació. Forces de seguretat, estigueu preparades per si sorgeix algun problema. Gràcies per confiar en mi, eh? Escolta, per qui creus que m'has... m'has... agafat? Vaja... Vaig a fer una ullada a l'Adele... No sé quants moments. Entesos. D'acord? Adele. Pam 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 pam. Bé. Té la imaginació de totes maneres, eh? Per quan vam fer el joc. Tot el tema d'aquests dels camps de força, per les naus i tot el rotllo, per l'aterratge. Molt guai, eh? Cara inspiració de Star Trek i coses d'aquestes, eh? Star Wars, Star Trek... Aliens... Sense ficció en general, vaja. Ai, ai, ai... Vale, perfecte. Iniciem la descongelació. Us picarà una mica, però tingueu paciència. Tècnic de descongelació. Operació finalitzada. El complement de la unitat d'art giratori. D'art giratori. Vinga. Finalitzat l'acoplament general, generant gravetat artificial. Vale. Vale. Vale, Vale. Vale, aquí havíem passat les màgies de la... Havíem passat les màgies de la idea.
Vale. Ara el que tinc de fer és... les màgies... Vale, ara sí que podem passar les màgies guais. Vale. Vale. Vale, és que és complicat. El que és el tema menús, sempre lios, d'aquest Final Fantasy. L'Esna, deixa'm-ho passar també. Vale, tenim tot net de la idea. Vale, perfecte. Ja us dic, hòstia, no sé, collons han anat a parar les màgies, eh? Estic flipant, eh? Tenia a tope? No entenc. Vale. Vale, aquí, per exemple, amb en gel... podem passar... a la Rinoa. És que en gel ens faran falta, no? Les cures mesmes, però bueno. Però si no, ja ho trobem a passar, ja està, no passa res. Ara té la cura, més més té la cura més més allà passada, vale. Vale, perfecte. Bueno, el que passa que... vaig anar fent com un banc de màgies, però és que no sé per què m'han desaparegut moltes. No sé per què. No sé, estic flipant. Bé, em vaig dedicar a diguéssim, a farmejar i tal. I ja de cop trobar-te que em falten un merder de màgies... se'm fa... Vale. Vale. Ara màgies una altra vegada. Vale, ara què ens diu? Aquest re? Re, vale. És la carta de presentació de l'ambaixador de Star. Un moment, des de l'esquena. Pobre noieta, quina edat té? 17, 18 anys? Està morta? No la toquis! Comprèn la situació. Primer portem-la a l'infermeria i allà parlarem. Ai, ai. Vine amb mi. Vale. Ah, punt de guardat, genial. Tenim un punt de guardat aquí. Em ve de fàbula, això. Perquè ara... no hem avançat res, bàsicament. Però és que ja és hora de plegar. És hora de plegar, que si no demà no ens despertarem ni de tiros. Més cap allà, un moment petit. Digue la dificultat extra del gat, eh? A sobre, hòstia, m'ha deixat les cames... és una merda.
Sí, no, no, el joc està de puta mare, el joc està de puta mare. Però sobretot que és qualitat de vida, ha guanyat molt amb el tema de la velocitat per 3. Després té, entre cometes, el modo paseo, que li dic jo, que després actives això, que es veu ara. Això és per moments dramàtics. Només ho he fet servir contra el Molt Bé, m'havia... Just hem començat l'stream, m'ha sortit un puto molt vol i ja m'ha fotut talento fetido i m'ha enviat tota la merda. He hagut d'activar això, que això si ho actives amb el joystick esquerre, el que fa és que sempre tens turbos, vale? Sempre se t'activa el turbo, recuperes vida, o sigui, se posa la vida al màxim, em sembla, si no recordo malament, i se t'activa sempre els turbos, sempre tens els turbos disponibles, vale? És un modo passió, per dir-ho manera. Vale? I després tens això, la velocitat per 3, que si ho actives, tot el... És que sortir ha sigut, o sigui, ha sigut boníssim. Surto de l'estació de... La que hi ha a les afores d'aquí a Star, que és com un punt de control. Surto d'allà i el primer bitx quan surt és el puto Molvol. Hòstia puta, ha sigut increïble. O sigui, no, l'altre de dir que vaig passejar per allà anar matant Unipladios i tal, no em va passar res. Arribo aquí, el primer bitxo que em surt, molt vol. O sigui, ha sigut brutal, ha sigut brutal. I a més ho he activat perquè dic, a veure si, que hem començat, just començant, no farem un reset ara. Saps? He activat i dic, va, així ens m'ho trec de sobre i fora. Però bueno, això és el modo fàcil i després tens la velocitat per 3, que això és... En aquest joc, per exemple, t'ajuda moltíssim perquè és un tema que quan fas les invocacions... Clar, com que es basa molt en fer invocacions i tal, jo ho estic intentant matar tot bastant ràpid amb atacs físics, però normalment al final el que funciona més bé són les invocacions. Però és clar, si vas tenint invocacions tota l'estona, al final es fa pesat. Si t'hi vas voltar per 3, es fa la invocació un moment i fora. I va molt bé. I això amb el Final Fantasy XII també va de puta mare, la velocitat per 3. Quan has d'anar d'una punta a l'altra del mapa, doncs vas de superràpid. I com que atac automàtic, hòstia, és un passeig. És un altre joc. És un altre joc, el Final Fantasy XII. Amb això és un altre joc. Totalment, eh? Totalment. I després em falta provar això amb el Final Fantasy X, però el Final Fantasy X és més complicat, no? El sistema de batalla que té, a mi em mola anar com va. Ara, també al moment de farmejar o tens de fer coses, va bé la velocitat per 3, perquè tu vas treure tot de sobre molt ràpid. Però bueno, doncs avui ho deixarem aquí, vale? Que si no demà ens despertarem per treballar. I ja portem 1 hora i 10 minuts amb la tonteria, al final. No hem avançat res, no hem avançat res. Però bueno, almenys hem passat una bona estona. I sempre que jugo a joc al final disfruto. El que passa que vaig fent molts directes a YouTube perquè tinc el Triangle Strategy i intento anar-lo avançant ràpid perquè és un joc que és dens i no vull perdre una mica el fil conductor del joc. Per exemple, Final Fantasy VIII també és dens, però com que ja l'havia jugat, més o menys el vaig recuperant, no? Ja saps per on va la cosa. Però és clar, el Triangle Strategy és la primera partida i m'interessa mirar d'anar-lo acabant. Per això he anat fent molts directes a YouTube i a Twitch l'he tocat poquet, vale? Però bueno, demà, si puc, tornaré a fer directe de Final Fantasy VIII, perquè ja que avui hem fet poquet, demà intentaré continuar. No sé l'hora que podré entrar. Si a la que puc entrar, segurament serà a les 11, una cosa així, com avui, que són quasi quarts de 12. I mireu a veure si puc fer directe aquí a Twitch demà. I res, moltes gràcies a Nadir Cap per haver estat aquí amb mi un dia més. Moltíssimes gràcies a tots pel suport en el canal. Moltíssimes gràcies a tots el suport també en el canal de YouTube. Ja sabeu com podeu trobar per Race Again amb una E només. Allà, tots els directes que anem fent aquí a Twitch els trobareu a YouTube en aquest canal, el meu de Race Again. O potser començo a animar una mica la cosa i passo tots els directes a partir de quan acabem el Final Fantasy VIII al meu canal secundari de YouTube que vaig començar, i el vaig deixar paradíssim, està parat, bàsicament. Però és un canal que vaig començar de fer gameplay en català, vale? Totes les partides aquestes d'aquí, clar, s'enllacen millor amb el canal meu secundari, vale?
Per tant, potser totes les partides a partir, tots els que fem a partir d'aquest Final Fantasy VIII, les passaré en el meu canal secundari de YouTube, que ja ho comentaré quan arribi el moment. I res, mirem a veure si podem fer una raid, si hi ha algú per fer una raid, i si no, el deixarem aquí. A veure si trobem algú per fer una raid. Va, ho ficarem amb el Predator Costas, que està amb l'Eden Ring. Va, ho ficarem allà i ja està. Res, nois, moltes gràcies a tots. Ens veiem demà, amb una dreta aquí a Twitch, sobre les 11, quarts de 12, com avui. I que res, espero que hàgiu gaudit i que tingueu un molt bon divendres, que ja s'acaba la setmana, nois. Molts ànims i fins demà. Adéu!